aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu i ara és moment de parlar de les nostres mascotes. Avui ho fem en companyia de l'Olga Serret, ella és psicòloga de l'educació i tècnica en intervenció assistida amb gossos d'Entenem-nos. Olga, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Què tal, com estàs? Doncs molt bé. Sí? Fantàstic. Avui parlarem de com podem tenir una bona actitud d'entrenament davant del nostre gos, perquè moltes vegades ho hem dit, que el que nosaltres fem intervindrà i molt, dependrà molt de com ho fem, per tal que la resposta sigui la que esperem, no? Exacte, sí. Bueno, primer m'agradaria una mica reconduir per perfilar una mica els temes i crec que el Marc va dir una cosa molt interessant i és que els gossos a casa necessiten el seu espai. De fet, les persones també. Imagineu-vos una persona sense habitació, no sap on anar, no? Això és important perquè li dona un ordre dins de la família, no? I també a nosaltres. Vull dir, si sabem que cada persona té el seu lloc a la família, doncs ens dona més estructura. Això és, això és important. I en quant a l'actitud, bé, de fet, és passar-s'ho bé. Quan ens estem passant bé i som agradables, el nostre cos ja actua amb aquesta predisposició de joc. I el gos també ho veu com una cosa agradable. De fet, és el que li estem transmetent, no? Estem jugant, i si s'ho prem amb aquesta actitud, normalment les pors o tot el que pugui tenir ell, doncs desapareixen perquè s'ho està passant bé, com les persones, no? Si alguna cosa doncs ens costa, però ho fem amb actitud juganera, doncs és diferent que no pas si ho fem amb por. De fet, també diuen que les coses entren millor, no? Quan som petits, ho fan, bueno, ens donen els coneixements a través del joc, no? I això és una mica el que hauríem de fer amb els gossos, no? Exacte, sí. De fet, aprenem millor perquè ens relaxem, el nostre cos no està tens i aleshores simplement té una actitud d'assaig i error, però sense veure-ho com un error. De fet, és, ui, ara no m'ha sortit bé, bueno, ho provo d'una altra manera i ja està, no? Mentre que quan estem amb una actitud de ho he de fer bé, ho he de fer bé, el cos es tensa, llavors, clar, precisament no surt bé. La recompensa forma part del joc? Sí, o sigui, per exemple, si nosaltres estem jugant i el gos ens veu doncs, motivats, l'objecte que li donis, per exemple, o la xutxa, no? Doncs també ho veurà diferent. O sigui, no és el mateix donar-li una xutxa nosaltres tensos, perquè també li estem transmetent aquesta actitud, que si li donem la pilota, però la pilota li anem jugant, doncs ara potser te la poso més amunt, ara te la poso més avall, no? Busca-la, no? També és una manera de motivar-lo. Amb el tema del joc, suposo que és important tenir en compte els moments, no? Igual que dèiem que hi ha un espai dins de casa, també hi ha un espai pel joc, o en qualsevol moment és una bona oportunitat per jugar i aprendre. Clar, depèn. O sigui, si està estructurat, és millor, no? Però en el tema del joc també ha de fluir. Vull dir, si tu, per exemple, estàs cansat, no?, després de la feina i no et ve de gust, home, pues, potser no és el millor moment. En canvi, si tu estàs en un dia pues, de festa, te l'emportes en un lloc i aprofites també l'entorn, perquè a vegades és, ostres, ha passat alguna cosa que potser és interessant, que ha fet el gos, que m'interessa que ho aprengui, doncs potser és interessant aprofitar-ho i jugar amb ell amb això, no? Doncs t'has portat molt bé i t'has sentat quan hi passava un gos, superbé, tal, jugo amb tu la pilota. I el gos també ho va aprenent, que dius, ostres, que guai, si m'assento quan veig un gos, el meu amo, no?, doncs jugarà amb mi, doncs millor, no? I si té un ordre, una estructura, més bé, perquè els gossos, o sigui, necessiten un ordre, igual que les persones. Aleshores, clar, si ho fem tot desorganitzat, avui sí, no, demà no, doncs no ho aprenen tan bé. En canvi, si tu ho fas en un moment de relaxació i tens una mica com un objectiu al final, no? No cal que sigui un gran objectiu, simplement pot ser, bueno, que se senti i s'estiri un minut, o menys. Depenent del gos, no? Sempre diem depenent de la circumstància i depenent del gos, no? Pues ja està, aquest ja és l'objectiu, i passa-t'ho bé, mentre ho fas. Molt bé. Entenc que el gos així ho percep, no? És a dir, la idea de fer-ho d'aquesta manera no és només per nosaltres, sinó per la nostra mascota, no? Perquè és qui percep aquesta manera de treballar.
Correcte, és a dir, nosaltres, quan li transmetem això, li estem donant un sentit de gaudir. Llavors, la resposta que obtenim del gos és que també gaudeix. És la comunicació és bidireccional. Aleshores, si un ja té una predisposició doncs, més juganera, també rebrà això. Mentre que si és un altre tipus de predisposició, pues és més, no? Potser estem més centrats en què faci una cosa, però estem tensos, el gos també es tensarà. En el tema de l'educació del gos, clar, moltes vegades parlem d'estar més tens o d'estar més juganer, però el que sí que fan moltes persones és que es posen d'una manera estrictes. No sé si també tensionades, però en tot cas estrictes. Intenten educar el seu gos d'una manera més estricta i no tan juganera. Sí, perquè de fet moltes vegades es creu erròniament, no? Per part de les persones, no? És que t'has de posar en una posició del cos, sí i no. M'explico, el cos ja sap com s'ha de posar. Aleshores, si tu intentes forçar aquesta posició quan no estàs acostumat, el que estàs fent precisament és donar-li una ordre incorrecta al teu cos. En canvi, quan estàs jugant, la teva posició de dir, vale, pues ara li faré això, automàticament el teu cos ja ho sap, té memòria. Aleshores, ja es posa en aquesta predisposició de doncs, fer perquè el gos vagi a un lloc o vagi a un altre. Vale? És jugar amb això. És sobretot relaxar-te, perquè si no estàs relaxat, vull dir, el teu cos actua com si no ho estiguessis, i això és exactament el que percep el gos. Pensem que el gos no li pots estar explicant, és que avui he tingut un mal dia. Et dirà, pues, vale. No ho entendrà. Aleshores, ho estàs transmetent majoritàriament amb el cos, però també amb la veu que tens. A vegades inclús la posició pot ser força correcta, però si la veu no acompanya, el que li estàs creant al gos és una confusió, no està entenent el missatge que li vols donar. Llavors ha de ser coherent tot. Tot tu amb el missatge, i el més fàcil de fer és passar-t'ho bé, perquè quan ens ho passem bé som coherents. I estem relaxats, és el Exacte. Que deies. Molt bé. La idea és que el gos es mogui a favor nostre i no en contra nostre. Ho dic perquè depèn de quina sigui la nostra actitud i la nostra intenció, pot girar-se la truita i produir-se l'efecte contrari, no? Correcte. Moltes persones, a vegades ho hem parlat, no?, amb el Marc i l'Anna, que pensen que de l'antiga escola és que això s'ha de fer així perquè el gos s'ha de posar al teu costat, no sé què. I hi ha persones que per naturalesa doncs, no tenen aquesta actitud o els hi costa molt. Aleshores, el missatge que li estan donant és totalment contrari. Una persona, per exemple, que de forma natural és molt més espontània o molt més doncs, tranquil·la, quan es posa en una posició autoritària sense haver tingut cap pràctica, vull dir, sense de cop i volta li diuen no, és que t'has de posar rígid, t'has de ser com, no, com els soldats, allò... Doncs, clar, el gos no entén res, o sigui, no entén res. I, de fet, i inclús altres persones, que no aquesta actitud tampoc la saben fer, o inclús persones que sí que la saben fer, el gos l'únic que està rebent és un ordre com superestricte, no?, com antigament a l'escola, que els nens han d'estar sentats i callats. Bueno, clar, en algun moment sí aprenen, però no és el millor entorn d'aprenentatge. És precisament el contrari, no? Estar amb una actitud oberta, també de curiositat, crear la curiositat, tant per la persona com pel gos. Si al gos li crees com aquesta curiositat juganera de «ai, què passarà? Trauré la pilota, no trauré la pilota, trauré la xutxa», el gos també crea una tensió com dient «ai, què passarà?», no? Però en plan divertit. En canvi, si ho fas o sigui, si en comptes de dir «ai, et trauré la pilota», però ho fas amb ansietat, el gos ja espera que passi alguna cosa dolenta. I ja es posiciona en una posició que va en contra de nostra. Llavors, podem jugar en això, no? De fer servir el nostre cos al nostre favor i no pas en direcció contrària, que no ens interessi. Olga, però estava pensant que, clar, aquesta actitud davant del nostre gos, quan parlem de família, és molt difícil, no?, que tots els membres de la família tinguin més o menys la mateixa actitud davant d'ell. Sí, això és una mica complicat quan parlem de família, perquè a vegades també... Perquè tots tenim una relació diferent, no?, amb ell. Exacte, i cada relació és particular. Llavors s'ha de treballar quin és el nostre vincle, també explicar-li una mica el que deia, no, el Marc,
tots els membres de la família han d'anar a una. Això s'explica molt fàcilment. Per exemple, en famílies on els dos pares, o bueno, qui sigui, no?, amb el nen no tenen un objectiu comú i no ho fan cap a la mateixa línia, el nen fa una mica el que vol. Pues el gos exactament el mateix. Hem de tenir un objectiu en comú. Aleshores, clar, els nens, moltes vegades, en això d'ensenyar-los jugant, són molt més naturals. De fet, moltes vegades pots escoltar que diguis, ostres, amb la meva filla el gos fa això i jo com faig? No. Per què? Simplement s'ho passen bé. Llavors, és una mica ensenyar aquesta actitud davant cada persona, al seu nivell, evidentment. Cada persona és diferent i cada gos és diferent. Uh-huh. Llavors, cada persona ho farà de manera diferent, però si trobar un punt en què tots els membres puguin fer l'exercici que toca o ensenyar-li de la millor manera que sàpiguen amb aquest punt de gaudir dins de cada persona, no? I a vegades, doncs fins i tot, depenent de la família, inclús col·laborar, no? Pues ara te la passo tu, ara t'ho passo a l'altre, de manera que el gos també et vegi que vas cap a una, cap a tots els membres, cap a la mateixa direcció. Uh-huh. I quan comptes amb l'ajuda d'algú professional, també la metodologia és la mateixa, és la del joc? Clar, o sigui, tu et refereixes a les formacions, no? Uh-huh. Sí, clar, o sigui, tu quan estàs en un lloc on tu passes bé la formació, el teu cos ho aprèn molt més ràpid. Que no pas el típic rotllo de, bueno, ara m'han explicat això, ara he d'anar a casa, ara ho he de fer... Clar, no és el mateix. Llavors nosaltres, el Marc i l'Anna i jo, intentem que dins del que puguem fer que els participants també s'ho passin bé. Uh-huh. No? Doncs fer també conductes diferents, també els portem a llocs més naturals, o sigui, per exemple, ho fem a la part més pràctica, la fem en parcs o en llocs on siguin reals, no? Uh-huh. I que el gos també a l'hora d'estar amb altres gossos també socialitzi, vegi com van, primer que es coneguin, com el primer dia de classe, no? Que tots ens coneixem, doncs primer ens hem de conèixer tots. I després doncs cadascú doncs fa un exercici més individual, depèn de la sessió. Uh-huh. Molt bé. Doncs, Olga Serret, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a entendre el nostre gos i, sobretot, a ajudar-nos a ensenyar-li d'una manera lúdica, perquè si nosaltres ens ho passem bé, ell també ho farà i aprendrà molt més del que aprendria si ho féssim d'una manera molt, molt estricta. Moltes gràcies. Gràcies, Olga.